Els 50 metres tanques és només una de les disciplines que els joves d'entre primer i tercer d'ESO han pogut disputar aquest diumenge a Canovelles. El campionat Divirtiéndose con el Atletismo ha congregat prop d'una seixantena de joves a les pistes de Can Duran. Al llarg de la jornada han practicat tot tipus de disciplines relacionades amb l'atletisme. L'objectiu de la jornada és fer bones marques de cara a poder-se classificar pel campionat d'Espanya d'instituts d'atletisme. Llavors fan diferents proves, fan 50 o 60 metres tanques, 50 o 60 metres llisos, llavors salt de llargada, llançament de pes, bueno, una sèrie de proves que serveixen quanta millor marca facin, els 7 millors instituts d'Espanya es classifiquen pel campionat que aquest any es fa a València. La majoria dels joves venen dels dos instituts de Canovelles, el Domus Olivet i el Belulla, però també n'hi ha d'altres poblacions, com els Salesians de Badalona. Les marques que obtenen aquí els serviran per poder classificar-se pel Campionat d'Espanya dels centres de secundària, que es farà el maig a València. Però més enllà de la competició, l'activitat és una festa de l'esport. És bueno practicar el deporte. I más si te gusta el atletismo, mucho mejor. Em sembla bé perquè els nens puguin tenir possibilitats d'anar a llocs a córrer. Que em sembla molt bé i perquè tot el món pot fer esport i són molt divertides. Sí. Quan estem al col·legi, com estem tot el dia estudiant i estem cansats, però després quan venim aquí és una manera d'expressar-nos lliurement i córrer i fer el que ens agrada, és això. Em sembla molt bé perquè conèixer gent de la zona i t'enrotlles una mica i són més per passar-t'ho bé perquè per competir. És molt diferent l'ambient de competició. Són les jornades que estan ben preparades perquè els nens no només tenen que estar estudiant, també poden jugar, a conèixer gent i fer un esport lliure. Aquestes jornades em semblen molt bé perquè així podem fer esport i no només menjar i estar jugant als videojocs i ja està. Al voltant de les activitats pels joves de primer, segon i tercer d'ESO, el Club Atletisme Canovelles ha preparat algunes activitats paral·leles pels més petits del club. Aquesta és la tercera vegada que organitzen el campionat.